programa de Pati Subert el que vol fomentar és el ús dels espais escolars fora de l'horari escolar, en períodes de vacances, per l'ús de les famílies, dels infants i dels joves. Els patis oberts jo crec que juguen dues funcions importants. Una, que guanyem espai d'ús públic, des de convertint-se en un servei de proximitat, que els nens ho poden fer servir de manera autònoma, i per una altra banda gaudim de les bondats de la institució que l'acull, que és una institució educativa. Aquesta tarda estem fent a l'Institut i a l'Escola Lluís Vives del districte de Sants activitats esportives, béisbol, futbol, bàsquet, i cal remarcar que part d'aquestes activitats estan organitzades per les pròpies entitats i persones del barri.